El Consell de Formentera instala durant aquests dies quatre excusats dins la zona del Parc Natural de Ses Salines. Els serveis seran d'ús gratuït i també s'han adaptat per a l'ús de persones amb discapacitat. El cost d'aquesta instal·lació és de prop de 50.000 euros i els serveis s'ubicaran en diversos punts del parc com la zona d'Escavall de Morràs, Es Molí de Sal o Es Ministre. Paral·lelament, Demarcació de Costes ha rebaixat el cànon anual per l'ocupació dels estacionaments del parc al Consell. Això fa que ara l'ENS pugui iniciar la reposició de les zones d'ombra un pic acabada la temporada. Aquesta col·laboració, gràcies a la rebaixa del cànon, abans es pagaven 45.000 euros a l'any a la demarcació de costes, aquest any es pagaran 4.200 per poder invertir, concretament són 50.000 euros els que haurem d'invertir el Consell de Formentera en la reposició progressiva dels umbracles.